Vila canviarà l'horari de càrrega i descàrrega, que passarà a ser de 8 del matí a 5 de la tarda i limitarà la velocitat a 30 km per hora a les vies urbanes de l'Eixample i al centre. La modificació de l'ordenança també prohibirà l'estacionament de vehicles de més de 5,2 metres de longitud i 2,10 d'altura, excepte els espais autoritzats. A més, no es podran deixar al mateix indret més de 72 hores. Hay empresas pequeñas o autónomos que sí que manejan este tipo de vehículos, no caravanas, pero sí furgonetas que sí tienen las mismas medidas. Que tengamos ojo, porque claro, si una persona que es autónomo, el hecho de que ya no pueda aparcar debajo de su casa, se le complica, ¿no?, un poco más la vida. Tendrán espacios fuera del centro de la ciudad y siempre con una rotación de 72 horas. El ple d'avui també s'ha aprovat modificar inicialment el Pla General d'Ordenació Urbana en el punt que permetrà al consistori disposar d'un nou terreny al barri de Can Misses per dedicar-lo a l'ús esportiu. Una parcela de 13.000 metres quadrats que també compta amb terreny per construir habitatge. Tenemos que estar de enhorabuena porque volvemos a desatascar otro punto que llevaba, como bien ha dicho usted, mucho tiempo empantanado. Allò és un suelo al perfil vivienda pública digna. No li he dit abans i li dic ara. És de Vicent Serra, és un nyap. I és que l'Ajuntament ha aprovat també avui cedir dos solars a l'Ibavi, una a Vicent Serra i Orbai i una altra a Can Cantó, per aixecar un total de 80 habitatges de protecció oficial. Finalment, el ple ha acceptat la cessió del primer cinturó de ronda proposada pel Consell per agilitzar la reconversió de la via en bulevard amb carril bici.